que aquest pressupost s'ha hagut de constrenyir. S'ha hagut de constrenyir i molt, perquè de cada 100 euros que hem pogut gastar en el 2008, en el 2009 n'hem gastat només 78 i en el 2010 només en podrem gastar 63. Això, atenent al fet que hi ha béns i serveis i plantilla que suposen unes 3/4 parts del nostre pressupost. Per tant, ens queda una quarta part per fer programes, per fer accions de govern i en aquesta quarta part hem hagut de decidir i hem hagut de prendre decisions dures que ens han portat a fer renúncies. Ens trobem en una situació nova, en un cicle doncs, difícil, on d'alguna manera doncs, haurem d'assumir algunes de les coses que s'han engegat en un moment doncs, que, de bonança, per dir-ho, si se'm permet això, aquesta expressió, de vaques grasses, i doncs ara la situació és ben diferent. No hem invertit pas massa en temes socials, malgrat que ens diran que sí, però hi ha persones que ens podrien dir que s'han quedat sense servei perquè l'Ajuntament no els hi ha donat un cop de mà, i en canvi doncs, hem seguit doncs, externalitzant serveis. A dia d'avui no sé qui defensa aquesta proposta de pressupost. Els polítics sembla que no, dues intervencions molt lleugeres, perquè són els tècnics els que ho han explicat, deleguen les seves funcions. Senyora alcaldessa, la confecció d'aquest pressupost, la no participació de l'oposició, ja que ho presenten donat i beneït. Ara l'equip de govern de Convergència i Esquerra ens proposa un pressupost estructurat filosòficament de la mateixa manera que anys enrere, quan es podien lligar els gossos amb llonganisses, amb la diferència d'aplicar la tisora pressupostària amb especial èmfasi sobre les entitats, clubs i associacions que són les que mantenen viu el teixit cultural i esportiu del poble al llarg de tot l'any. I les partides que, i cito textualment el senyor Pujades, objecte de possibles reduccions, o sigui, són les partides que es poden baixar, les hem reduït totes per igual. Hem aplicat el mateix resi i les hem reduït. Llavors, això, ho sento, però no marca un criteri, no marca una decisió, no marca una filosofia. Tenim càrrecs de confiança, per què no els traiem? Perquè estem parlant de molts calés al final de l'any i aquests càrrecs de confiança no hi eren abans. Estem parlant de promoció i estem parlant de propaganda, que queda més maco, sí, però carreguem-nos aquestes partides. Aquest concepte tret fora de lloc, d'això d'aquesta retallada general del 15% o del que sigui fet a la babalà, em sembla que no ha sigut ni de bon tros així. Ara bé, jo també l'informaria als regidors que no han fet encara mai un pressupost de govern, que preguntin